Benvingudes i benvinguts a aquesta 6a edició del Got mig ple Sant Gervasi Televisió. Avui tindrem el plaer de comptar amb la presència d'en Josep Maria Vallès, enginyer agrònom i també la persona que està al capdavant, el president, cofundador de la cooperativa Tarpuna. Tarpuna és una cooperativa que centra els seus esforços en la promoció de l'horticultura social i ecològica. I també un tema sobre el qual estic convençudíssim que parlarem moltíssim amb en Josep Maria Vallès, que és el món de l'horticultura urbana, un camp en creixement. Paral·lelament, des de Tarpuna també treballen tot l'àmbit de l'eficiència energètica, de l'estalvi energètic, acompanyant les organitzacions. Més ben dit, acompanyant les persones que formem les organitzacions, empoderant-nos per tal que les organitzacions assolim estadis d'eficiència energètica. Però és que més enllà de Tarpuna, en Josep Maria Vallès és, crec jo, l'especialista número 1 a Catalunya en horticultura urbana. Practica, du a terme una activitat incansable de divulgació sobre aquest àmbit. Conferències, formacions, articles, entrevistes, ha publicat més de 5 llibres al respecte, entre els quals destaquen l'hort urbà, el títol diu tot, o variacions d'aquest, l'hort urbà, plantes aromàtiques, o llibres dedicats als més petits de la casa, com per exemple la meva primera guia sobre l'hort urbà. Com us deia, incansable. Col·laborador habitual de televisió, especialment a TV3, com a especialista en això, en l'hort urbà. La veritat és que tinc moltes ganes de parlar amb ell. En sé moltes coses, però hi ha moltes coses que desconec. Sé que quan va acabar els seus estudis d'enginyeria agrònoma va tenir una experiència molt interessant, o unes experiències a Veneçuela i Bolívia, sobre les quals m'agradaria conèixer més, i estic segur que d'aquí una estona ho podrem compartir amb ell. M'agradaria pensar que trobades com la que tindrem d'aquí una estona amb en Josep Maria Vallès aporten el valor que tots necessitem per ser conscients que el got està mig ple. Benvingudes i benvinguts. Què tal, Josep Maria? Molt bé, David. Sí? Sí. Com portem? Tu no estàs massa confinat, tinc entès, no? O sí? Home, sí, estem confinats amb molt de teletreball i amb molta videotrucada, però per sort estic en un lloc amb un bon entorn natural i puc. Quina sort. Sí. No em queixo gens, la veritat. Molt bé. I la salut del teu hort, què tal? Bé. Com que el tinc a dins de casa, no he tingut problemes per allò de no podem anar a l'hort, està prohibit anar als horts, saps? Quina sort. Mira, jo el tinc al terrat de casa i l'he tingut l'hort confinat i cap problema. Molt bé, la veritat és que té molt bon aspecte ara. Sí, és una època molt bona ara. Amb aquesta primavera que ens està fent, amb aquestes pluges com les que estem tenint avui mateix, no? Suposo que deu ser beneficiós. Sí, aquesta frescor, o sigui, normalment l'excés de calor és un estrès en general per l'hort i l'excés de fred també. I llavors les primaveres fresques, fins que no arriba allò a la calor forta, i sobretot la tardor, són els moments on l'hort va millor, saps? Dona menys mal de caps, on funciona molt, tot va molt bé. I ara estem en aquest moment. Realment hi ha uns enciams esplendorosos que ja els anem menjant. Ara estem en aquell estrès que porta que poses 4 enciams, però clar, a la setmana en menges 1 o 2, llavors aquell estrès de dir, ostres, si no el tallo se m'espigarà, no? Hi ha aquell estrès de menjar-te el que tens per no malmetre-ho. Però bé, em sembla que n'hauré de llançar algun, però vaja. Ja. Molt bé, escolta, me n'alegro moltíssim que la salut de l'hort estigui així de bé. Escolta'm, tu ja saps, i ho he dit a la presentació inicial que he fet, ets, jo crec que l'expert número 1 a Catalunya i fora de Catalunya, Déu-n'hi-do, en tot el tema, i des de fa anys, a més, en tot el tema d'horticultura urbana, horticultura de balcó, de terrat. I la veritat és que has liderat aquest moviment en una època en què tots els astres conflueixen i sembla ser que l'hort urbà va a més, cada vegada ocupa més espais, cada vegada se'n parla més. Tu has publicat 4, 5 o 6 llibres i hi ha més gent que està fent webs, reportatges de ràdio, de televisió, tu apareixes força als mitjans. És una bona època per l'hort urbà i fins i tot per l'anada dels urbanites com jo als horts fora de la ciutat. Per què creus que tenim aquest lligam amb la terra, aquesta necessitat
en ple segle XXI, en l'època de l'alta tecnologia, discutint si anem cap al model xinès o al model europeu. Enmig d'aquest context, com és que la Terra ens lliga tant i ens atrau tant? Per què creus que és? És una pregunta bona que hem reflexionat moltes vegades perquè hi ha diferents motivacions i quan vas coneixent gent, jo penso que una de les coses més boniques que he pogut fer amb tota aquesta història és conèixer molta gent, tallers, cursos, gent que comença, però que té un punt d'il·lusió i perceps diferents motivacions, però perceps una gran il·lusió, no? I et preguntes, fins i tot jo, estic, o sigui, quan penso uns anys enrere, estic sorprès de l'èxit, saps? Perquè jo no esperava que la gent li agradés tant. Tu vas començar quan ningú no estava fent això. Bueno, això era una afició meva. Vaig començar a treballar en uns vivers i llavors en uns vivers que cultivaven plantes ornamentals en testos i vaig pensar, si podem fer una planta ornamental en un test, podem fer un enciam. I això era una afició meva. I llavors la gent, tu, això com es fa? Jo també vull fer-ho. I llavors, com aquell qui no vol la cosa, doncs fabriques una taula, fas un curs, fas un no sé què i et trobes aquí, al final, embolicat amb llibres i amb coses d'aquestes. I la veritat és que és curiós i sorprenent. O sigui, en el fons em sorprèn encara. Val? I no sé si hi ha una cosa atàvica, no? de la nostra humanitat, al cap i a la fi, fins fa 100 anys tots érem pagesos, no? O la majoria eren pagesos i si no teníem un lligam clar amb el camp i amb la producció agrícola fins a principis o mitjans del segle XX. I no sé si és que descobrim una cosa que està en els nostres gens, en la nostra cultura, o no sé com, o en el nostre karma, però realment hi ha una atracció molt forta i una il·lusió molt gran per fer les coses i per fer-te el teu hort i menjar-te el teu enciam. I a partir d'aquí doncs, hi ha motivacions molt diverses. Jo recordo una de les coses que la gent m'ha dit moltes vegades, no? I és dir, escolta, és que aquesta bleda que m'he fet al terrat de casa és que és tan bona, que és tan bona. I aquest és un element, no? Hi ha molts elements, però diguem, una cosa que hem fet a la societat moderna és separar la producció d'aliments, l'hem externalitzat, per dir-ho, no? Sí, els fem lluny i en llocs on la mà d'obra és molt barata, perquè paguen malament, penso en el nord d'Àfrica, penso en el sud de la península, val? I també llocs on el control medioambiental és minso, val? I que gasten l'aigua de qualsevol manera, fan coses que aquí costa més de fer, no? Llavors, això que ha fet, llavors ho hem transportat a l'aliment i hem dissociat la vida urbana de l'alimentació. No sabem d'on ve el tomàquet, tots són iguals, no? Llavors s'ha uniformitzat, s'han fet varietats que tenen la pell dura, no? Parlo, per exemple, del tomàquet, perquè aguantin el transport, no? I es conservin molt i no es facin malbé abans de vendre, perquè, clar, poc o molt venen de lluny. I llavors, de cop i volta, comencem a descobrir aquell tomàquet més bo o aquella bleda acabada de collir i és com un xoc per molta gent de dir, compte que aquí hi ha alguna cosa que ens estem perdent o que els últims anys ens estem perdent. I aquesta és una cosa, per exemple, que hi ha molta gent que ho ha fet. I també hi ha una mica, jo penso, allò del do it yourself, no? Que diuen en anglès, amb el meu mal anglès, que diuen de fer-te les coses tu mateix, és aquella il·lusió del manites, que es fa les coses i no és el mateix que avisar un lampista que t'instal·li, no sé, un cable de xarxa, que instal·lar-te'l tu i cada vegada que el fas servir dius, mira, funciona. I tens aquesta satisfacció. Llavors hi ha una cosa molt curiosa i és com, diguem, com a consumidors, no agafem mai un tomàquet lleig, que no té la forma perfecta o una pastanaga torta, però com a cultivadors, si és el teu tomàquet i la teva pastanaga, dius, fantàstica! Sí que és això, sí. Escolta'm, des de Tarpuna engegueu projectes d'horticultura social i teniu força experiència ja d'una bona colla d'anys en tema d'horticultura social. Tinc un molt bon record, no sé si tu te'n recordaràs, una vegada que us vaig venir a visitar a Llinars del Vallès, que em veu estar ensenyant un projecte que porteu allà, i la veritat és que
em vaig poder adonar i vaig poder valorar moltíssim la important tasca que esteu fent. A més, pels nostres telespectadors poden consultar tant a la plana web de Tarpuna com buscant simplement per Google trobaran vídeos en què expliqueu perfectament quina és la tasca que esteu fent d'horticultura social. Per fer-nos una síntesi, quins creus que són els avantatges de l'hort social? Que són moltíssims, però... Mira, per una part, de sempre, i ara darrerament bastant, s'està utilitzant moltes activitats amb una utilitat, podríem dir, socialitzadora o terapèutica, no? El teatre, per exemple, o l'art-teràpia, no? L'expressió artística. I totes aquestes activitats i d'altres tenen un component socialitzador, no? I comunitari, no? De treballar en comunitat, de treballar en grup. I això és una cosa que realment té uns efectes positius molt importants per persones que estan en situacions personals i familiars complicades, que estan algunes, hi ha de tot, però algunes en forats o en situacions vivencials molt dures. Però llavors, quan això ho apliquem a l'hort, doncs és una cosa semblant. El que passa és que l'hort té un plus afegit, i és que l'hort és una cosa viva que has d'estar constantment atenent i que has d'estar constantment prenent petites decisions. Ara cullo o encara no cullo. Planto això, podo, a veure... Llavors, hi ha com un constant atenció i una connexió amb la natura i vol dir amb l'aire lliure, no? Llavors, tots aquests factors fan que les persones tinguin una motivació en general, n'hi ha que no els agrada també, però hi ha una motivació i això els treu una mica del pou a vegades, en el que se situen. Si aquí afegeixes l'alimentació, que porten aliment a casa i no és tant, diguem, aquells enciams i aquells tomates que porten, dius, ostres, però si això al mercat per 4 euros ja li comprem, no cal que et faci l'hort. No, però és aquesta millora en l'autoestima i aquest portar una cosa que és fruit teva és molt diferent que no que et donin una cistella. Llavors té aquest punt d'autoestima i l'efecte t'asseguro que és brutal. O sigui, nosaltres, de vegades, recordo, ara em venen al cap algunes persones que els deia és que t'hauríem d'haver fet una foto de la cara que feies el dia que vas arribar i de la cara que fas ara unes setmanes més tard, només perquè l'expressió, el color de la cara, però també l'expressió, la mirada, doncs vol dir que ha fet un pas endavant i que ha millorat molt. Llavors, al voltant d'això és al voltant d'on desenvolupem tot el projecte d'hort social, que ara ja en portem. Ara n'estem portant 9. 9 horts socials porteu en aquest moment? Sí, sí. Déu-n'hi-do. Sí. El que va començar com un projecte Tarpuna, que va començar com un projecte que suposo que vivies en paral·lel a la teva feina de professor de secundària, pensar que ha arribat a aquest punt que està fent taca d'oli i està generant tot aquest moviment, t'has de sentir força orgullós. Sí, és una lluita també, vull dir que... Està clar. Sí, o sigui que ens ha costat, ara portem 8 anys de cooperativa, ens ha costat Déu i ajuda arribar fins aquí, com diu la cançó. Però bé, jo penso que l'hem encertat perquè hem vist clar cap on havíem d'anar i ara quan la gent o quan ajuntaments, municipis o entitats socials volen desenvolupar projectes, doncs moltes vegades ens busquen i els podem donar un cop de mà. Que bé, fantàstic. Escolta'm, si s'està dient darrerament moltíssim, som el que mengem. I malgrat això estem com molt mal acostumats, com deies tu fa una estona, consumint productes que venen de molt lluny, fent una despesa energètica i perjudicant el medi ambient, i a més tampoc alimentant-nos millor perquè els hàbits, malgrat que som el que mengem i malgrat que sí que és veritat que hi ha una tendència creixent per part de la població a tenir cura sobre allò que mengen o que mengem, encara queden molta gent, moltes bosses de gent que precisament no en té massa cura. Com t'expliques que si som el que mengem ens estimem tan poc? Bé, jo penso que, a veure, una mica el que explicàvem abans, hem construït la societat moderna en base a una alimentació barata, no? I, de fet,
en Francesc Reguant té un llibre molt interessant i diu que la història de la humanitat és la història de la fugida de l'alimentació. No? Diguem, si pensem fa 15.000 anys, quan estàvem la major part del dia caçant i recol·lectant, no? O sigui, i tots ens hi dedicàvem a buscar l'alimentació. Després vam inventar l'agricultura o vam començar a cuidar animals i plantes i a la mesura que hem pogut reduir l'esforç per alimentar-nos, hem començat a desenvolupar civilitzacions o altres cafès, no? Artístics o culturals. I en aquest segle XX jo crec que ens hem passat una mica de frenada, no? O sigui, és tan barat comprar un enciam o una tomata i és tan senzill i estem tan enfocats a altres coses que ens preocupen més, no? Anar a viatjar, a comprar-me un cotxe ben bonic, ser propietari d'una casa, si no ets propietari sembla que no sigui res, etc. Llavors, tot això ha quedat com molt oblidat, no? I perquè jo penso, estem una mica enlluernats per aquesta altra part. I de cop i volta, de tant en tant, diem, què passa aquí? No? I és allò que deien, tastes un tomàquet bo i dius, què he estat fent tots aquests anys menjant suro, no? I d'aquí també connectes amb la salut i amb la qualitat dels aliments, no? La qualitat, per exemple, nutricional, no? Que està molt poc estudiada. I una cosa que està molt poc estudiat és aquesta alimentació en general mediocre, com ens afecta en la salut a mitjà i a llarg termini. Això no està estudiat. I d'aquí podríem treure segurament moltes lliçons. Està claríssim, claríssim. No, que vivim enlluernats està claríssim i que segurament aquesta crisi que estem vivint ara, igual que les darreres crisis, en aquestes veus de dir ens ho hauríem de replantejar, però bueno, si de cas després en parlem una mica d'això. Escolta, mira, una de les coses que de sempre m'hi he fixat moltíssim, anant a passejar, sempre he tingut una certa tendència a diferents municipis, i quan vas de vacances, a voltar entre horts. No soc horticultor, però l'hort, la imatge de l'hort i del cuidador de l'hort, el pagès, sempre m'ha interessat moltíssim. I el que veig, voltant per diferents llocs de Catalunya, és que hi ha molts horts municipals, d'aquests que tenen parcel·les, que tens una bona colla de parcel·les, un percentatge important de parcel·les que no estan, o sigui, que estan abandonades, que no hi ha ningú que se'n faci càrrec. Tampoc no sé, i això segurament ho saps més tu, si tots els ajuntaments o la major part dels ajuntaments disposen d'horts urbans per cedir als ciutadans que ho sol·liciten. Conec alguns municipis, com el municipi on jo visc, on sí que és així, però sé que no és a tot arreu. I a més, una altra de les coses que veig quan vaig a passejar pels horts és que la mitjana d'edat de les persones, la mitjana d'edat i el gènere, el gènere sol ser masculí i la mitjana d'edat és elevada, amb algunes excepcions. Veig que aquí hi ha reptes contra els quals lluitar, temes de gènere, temes d'edat, i després, no sé, aquí sí que m'agradaria que m'informessis tu de dir, escolta'm, els municipis estan fent prou per promoure l'hort entre els seus vilatans, ciutadans? Sí, jo crec que hi ha un problema administratiu que influencia en alguns municipis. I és que jo penso, els municipis s'han ficat en un fangar perquè fan una sessió d'un espai públic de forma temporal, no? Llavors, aquestes sessions les fan individualment a cada persona i és una sessió d'ús temporal i això és un procés administratiu que ha de quedar molt clar perquè ja saps que quan una persona ocupa un espai molts anys, al final costa molt treure'l d'allà, no? Llavors, jo penso que aquí els ajuntaments tenen un problema administratiu per solucionar aquestes sessions d'ús d'una manera pràctica, perquè quan un hortolà abandona, de vegades costa molt tornar a fer la sessió, saps? La burocràcia per tornar-lo a cedir a aquella parcel·la és molt gran. Per un altre costat, també, aquesta situació que dius també reflexa una cosa i és que ens passa a tots, com a humans, diguem, que ens il·lusionem i ens hi posem i després defallim, no? Sí. Subestimem l'esforç o ens sobreestimem les nostres capacitats, no? Això ho tenen molt estudiat els que fan col·leccionables, que saben que del número 1 en venen 100 i del número 2
50 i al final acaben venint 10, no? Anem baixant, sí. Exacte. No? Doncs, i a més hi ha certes èpoques de l'any que es venen més. Doncs amb l'hort ens passa això una mica. La gent s'il·lusiona, sí, i podrien ser 60 metres quadrats en lloc de 30, no? Llavors en volen més. I jo els dic, escolta, que només cuidar bé 2 metres quadrats et dona moltes coses i llavors hi ha aquest afany i hi ha una mica de un relatiu, o sigui, un percentatge de fracàs o d'abandonament bastant gran. Si això ho sumes a la burocràcia per fer les substitucions, doncs, bueno, aquí es crea una mica un problema que normalment sol ser la causa d'aquests buits. Una altra cosa és el que tu dius de la gent gran. Realment, la gent gran té dues coses que les fan potencialment molt adequades per l'hort. Una és que, per la seva edat, molts d'ells havien sigut hortolans, o havien treballat al camp, o venen de pobles, val? Molt sovint són immigrants que han vingut de pobles on tenien l'hort, etc. Per tant, tenen una vivència ja experiència. Llavors, això... I després, clar, tenen temps. O sigui, al final, la gent gran aquí els tenim una mica abandonats en general, o tenen algunes activitats, però tenen temps. I per això ha causat coses com, per exemple, els horts a Barcelona, els horts que són dels municipis on van començar els horts urbans municipals, inicialment i encara ara bastant, tot i que ho estan canviant, els horts són per jubilats. Són horts per jubilats. Però aquesta sessió d'ús és de 5 anys. I la llista d'espera, clar, a Barcelona és molt gran, doncs la llista d'espera és molt, molt gran. I quan als 5 anys li diuen a la gent, mira, se t'ha acabat la concessió, ara hem de sortejar la crisi d'algunes persones. És molt gran. Clar. Jo a vegades el pregunto, quan estan en aquesta crisi, em contesten clarament que sí, no? Però jo els hi pregunto, què preferiríeu? Perquè a vegades hi ha llista d'espera, per exemple, el doble de gent, llista d'espera de la gent que hi és. Jo els hi preguntaria, què preferiríeu? Tenir les parceres la meitat de grans, però la seguretat de tenir-les sempre, o anar a sorteig, no? Tothom preferiria compartir. Sí, està bé això. Sí. O, per exemple, una cosa que s'hauria de fer en aquests horts, que és, en lloc d'assignar tant la parcel·la a la persona, que té aquest vincle amb la propietat privada, amb l'ús privat, i a més, moltes vegades, quan ja tenen la parcel·la assignada, no hi ha qui els tregui ni hi ha qui els convenci de res, perquè això és la meva parcel·la, jo ho faig així, s'ha de fer així, escolta, però tu hauries d'intentar potenciar, per dir alguna cosa, les coses més ecològiques, i són una mica tossuts, doncs en lloc d'aquesta visió tan una mica individualista, i home, doncs fem espais de cultiu on la gent es pugui apuntar. Més col·lectiu, no? Mira, que tu pots anar al centre cívic i apuntar-te a balls de saló, no? Balls de saló o salsa, no? M'apunto a salsa amb la parella, no hi ha... Està ple. Doncs vaig a la propera, no? Doncs podríem fer el mateix. M'apunto a fer patates. Està ple. Doncs posa'm a llista d'espera quin és el proper cultiu. Doncs farem calçots. Doncs ja em pots reservar lloc pels calçots. I això seria una cosa com més oberta. Estem una mica en aquesta línia, però ja t'aviso que costa. Costa, ja m'imagino, perquè hi ha molt el tema aquest del meu hort, no? Exacte, sí. Que això també deu ser atàvic, no?, el de la terra. Per cert, molt interessant el que has dit tu del tema de gènere, realment. És un problema. Nosaltres, en els horts socials que tenen aquesta dimensió comunitària, en general, tenim una presència femenina molt forta. Que bé. Però, sí. I en alguns, molt femenina. Hi ha de tot, ja tenim diversitat. Però en alguns predomina la dona enfront dels homes. Però, en canvi, és curiós com en aquest tipus d'horts de concessió individual i tal, doncs no sé per què. Serà que els homes són més territorials? Alguna cosa hem fet malament. Sí. Alguna d'aquestes coses hi ha aquí, segur. Molt bé. Escolta'm, estem en context crisi Covid-19, deies que tu estaves confinat, jo també, ja portem aquí molt de temps, i molts pensadors, i pensadors de carrer també, a part dels grans filòsofs, doncs estan plantejant si realment aquesta crisi ens servirà per alguna cosa i si en traurem algun aprenentatge i si reflexionarem i si en traurem alguna cosa de profit. Tu creus que en traurem realment, tu que toques la terra i que toques
el retorn a algunes essències de les persones. Creus que en traurem alguna cosa de profit o creus que tornarem a fer de les nostres? A mi em sap greu, però jo tinc un punt de pessimisme de... Saps que els canvis són lents, saps? I, de fet, ja vam tenir una crisi enorme financera i va ser molt gran aquella crisi, va fer molt de mal i no sé si en vam aprendre gaire, perquè veig les actituds i la cosa va com reprendre el camí que tenia. I en aquest cas de la crisi del virus, és una situació que no l'havíem imaginat mai, no? Estar així, tu i jo, entrevistar-nos enmig d'una pantalla o coses, tot això. A vegades ens hem de fregar els ulls, no? I pensar, això és veritat, això? O estic mirant una pel·lícula de ciència-ficció? I no, és veritat. I llavors, no sé, la veritat és que no... Jo penso que hi ha algunes actituds positives, hem de tenir una predisposició a estar atents, però em costa molt fer previsions, no? Perquè quan veig els savis que surten i diuen res serà com abans, hem de fer això, hem de fer... I dic, ostres, ets un crac, però jo no m'atreveixo gaire. Sí que... I després em fa molta mandra, no sé com ho veus tu, David, però aquesta mena de... O sigui, aquesta sensació de que tothom intenta aprofitar la crisi per vendre lo seu. Sí. Els de la Unitat d'Espanya, todos unidos. Els altres, no, millor, ho hem fet millor sols. No? Però els altres, no, això és un problema del capitalisme, hem de ser anticapitalistes. Els altres, saps? I llavors tinc la sensació de que aquella dita que en castellà diu que todo es verdad mentira según el color del cristal con que se mira, doncs que tothom està intentant llegir la crisi en funció de les seves creences. I jo el que penso és que potser tots ens hem de treure una mica de creences i agafar una actitud diferent. No sé, més que escombrar molt. No sé si m'explico. Sí, doncs mira, acabes de donar molt, i no n'havíem parlat, acabes de donar molt en la clau de la idea d'aquest programa, del Got mig ple. És a dir, quan aquest programa es va idear, doncs pretenia això, trobar persones, dialogar amb persones, més enllà de les ideologies, de les creences, que amb la seva actitud del dia a dia, amb la feina, amb allò que fan, amb els projectes que engeguen, aportessin solucions positives al món, més que ser optimista o ser pessimista. Per això li diem el got mig ple, perquè no hem de ser ni pessimistes ni hem de ser optimistes, però en qualsevol cas tenir actitud, has dit actitud, una actitud de treballar, d'afrontar reptes, de mirar de construir un món millor. I, home, tant tu personalment, amb la teva trajectòria, com Tarpuna i altres coses que has engegat i que has liderat, doncs crec que en són un molt bon exemple. Escolta'm, jo mira que fa temps que ens coneixem i el que no sabia o no recordava, i després, investigant una mica a través de les xarxes, doncs vaig descobrir que tu tens una experiència quan acabes els teus estudis aquí, a Barcelona i a Lleida, l'enginyeria, ets enginyer agrònom, i quan acabes els estudis tens una experiència, crec, pel que he anat, intueixo, pel que he trobat força interessant, als llanos de Venezuela i als Andes, i tinc una certa curiositat, primer per veure aquesta experiència, doncs, com és que es va donar, i també m'agradaria conèixer, o que els nostres espectadors poguessin conèixer, doncs, què te'n vas endur d'aquesta experiència sud-americana, si és que la vas viure positivament, no? I què te'n queda, perquè d'això fa uns quants anys, i suposo que alguna cosa et deu quedar i alguna cosa et duria tocar. M'estic avançant perquè no sé si això és així, No, la meva vida no seria igual sense allò. O sigui, 2 anys que vaig estar allà em van canviar absolutament. I et diré, mira, seria molt llarg d'explicar moltes coses, però et diré 2 coses, 2 idees que em venen al cap així amb la pregunta. Em venen al cap sense pensar-hi massa, però de seguida em venen al cap. Una és, allà, bàsicament, el més important que vaig fer va ser desaprendre. Jo anava amb unes idees, tant unes creences, com amb uns coneixements dels estudis, i allà em vaig donar compte que tot allò no va servir de res, o de ben poc. I, per tant, va ser com una centrifugació personal
com un munt de bufetades, de clatellades, val? És que d'entrada et trobes amb un clima, amb una cultura, amb una manera d'entendre les coses que tots els conceptes i la manera d'afrontar aquí, més des de l'enginyeria, no? Els projectes, les planificacions, no? Tota aquesta part tecnològica que tenen les enginyeries, en allà se'n va ensorrar completament. I amb les creences i els prejudicis que jo tenia, prejudicis, no bons o dolents, també no se'n va complir gaires, no? Llavors va ser un aprenentatge, va ser un desaprenentatge, bàsicament. Em va buidar perquè en els següents anys, a poc, m'anés reconstruint una mica. Val? I si he de destacar una cosa que vaig fer, val? Que jo crec que és simptomàtic una mica d'això, és, mira, el millor que vaig fer allà va ser ballar. Sí. Ara sí que em sorprens. Clar. Ballar amb la gent d'allà, saps? O sigui, a Tiraque, al Valle Alto de Bolívia, prop de Cochabamba, a les festes majors fan unes danses, no? Tradicionals, que potser les heu vist alguna vegada, però vaja, són diferents tipus de danses. I nosaltres, amb els joves del poble, ens vam apuntar al grup de dansa. Jo no ballo gaire bé, em va costar, Déu i ajuda, allò, agafar els ritmes de la Saya, que és el ball que vam fer nosaltres, i llavors a la festa major vam estar 3 dies ballant amb els joves. Val? Llavors, jo recordo, què és el que recordes que et ve al cap que va ser més guai o més autèntic o més... Dic, ballar. 3 dies ballant amb ells, al seu ritme, val? I amb ells. I què em vas treure d'això? No ho sé, però és el que recordo, saps? Que fort. No sé si... Bueno, si és el que recordes i és el que et queda dintre, ha de ser significatiu, està clar. Sí, perquè normalment, diguem, també hi ha, aquí podríem parlar molt del que seria això, no? La col·laboració en el desenvolupament, no? Tots els projectes de desenvolupament que fem d'aquí a allà, que al final, normalment, el que fem des d'aquí és pensar com ho han de fer ells. O sigui, els fem ballar a la nostra música, saps? I els diem, no, és que has de planificar, no és que has de mirar els costos, no has de veure el rendiment, no sé què, saps? Una sèrie d'històries. I ells no ho veuen, saps? No, ells tenen unes altres i no els hi respectem la seva visió, no? I llavors, per això, no sé, és com una metàfora ballar amb ells, no? És una metàfora del que normalment fem quan anem als països en desenvolupament a col·laborar, que és el contrari. Amb els nostres valors, la nostra cosmovisió, els hi fem ballar el nostre son i fem unes desgràcies lamentables i descomunals. Te'n podria explicar unes quantes, val? Hi ha una cosa que en diuen elefante blanco, no? Un elefante blanco, ja s'utilitza molt aquesta expressió, és una cosa que van construir, una gran construcció que ha quedat en desús, no? A les llanos de Venezuela hi havia uns sistemes de reg en desús i sense cuidar. O un parc de tractors que no es van poder arreglar. O vaig veure també una planta de biogàs, no? Amb fems de porc, no? Per fer energia, també, que només va funcionar el dia que el príncep de Gal·les la va anar a inaugurar i després ja no va funcionar mai més. Això són elefantes blancos, no? I malauradament n'hi ha molts. Darrerament crec que s'està treballant millor, Històricament, jo estic parlant, clar, jo vaig estar allà als anys 90, a principis dels 90, jo vaig veure aquests elefantes blancos que alguns venien dels anys 60 i 70 i 80. I darrerament potser s'està treballant millor, però vaja, segueixen ballant, seguim posant nosaltres la música de ball quan anem allà amb els diners. I ells també es deixen, o sigui, no és només una culpa nostra, és també que ells quan veuen, diguem, es venen perquè ells saben que ve una ONG o el Banc Mundial o el Banco de Desarrollo Interamericano, qualsevol entitat d'aquestes ve a visitar i saben que darrere de l'entitat hi ha un munt de diners, no? I això ja distorsiona la relació. I a ells també s'hi presten, nosaltres no sé què tal, i llavors tot això no grinyola molt, I has tornat a anar alguna vegada? Has tingut ocasió de tornar-hi? No. Ho tens com a projecte en algun moment de dir m'agradaria tornar-hi a veure-ho? Ni que sigui per... Sí, tinc un problema econòmic per anar-hi, no? D'estalviar una mica i
i per un costat em fa una mica de mandra, saps? Perquè tornar a un lloc, no sé si t'ha passat mai, no? Que quan has tornat a aquell lloc on de petit havies estat o havies, no? I trobes que ja ningú se'n recorda de tu o que no sé què, i llavors revius coses i no sé si... Ho hem parlat moltes vegades. Va haver-hi un temps que vam estar parlant amb la meva parella, perquè vam anar tots dos, de tornar-hi allà uns anys, Però després amb els nens i criant els nens això es va convertir en inviable. Ara que ja són adults els nens entre cometes, podria ser una opció, però no sé, tinc una mica de mandra i no sé què dir-te. O sigui, cada cosa té el seu temps, al cap i a la fi. Sí, no sé. O sigui, voldria anar-hi, però em fa por anar-hi. M'entens què vull dir-te? Sí. Reconec que t'ho he preguntat per curiositat tafanera si vas a mirar, Vull dir que... No, perquè és una història molt maca, no? Intuïa que aquí darrere hi havia una història maca. Ara comprovo que sí, que deu tenir una història molt intensa i m'ha sorgit aquesta curiositat, Però ja et dic... No d'allò. Escolta'm, mira, hi ha un tema que al llarg dels anys m'ha anat venint, en lectures que he anat fent, d'estudis que, tampoc he indagat què hi ha de cert i què no hi ha de cert, però d'estudis que indiquen que les persones que treballen en contacte amb la natura, sobretot persones que mouen la terra per produir aliments, però també les persones que treballen en el món del bestiar, són gent que integren millor els cicles de la vida, tots els cicles de la vida, i que davant de l'adversitat i especialment davant de la mort tenen com un saber-ho portar d'una altra manera i saber-ho integrar com una part més de la vida, no? I és un tema que sempre m'ha generat força curiositat, i tu que has tingut tant de tracte amb tants horticultors, amb tanta gent que toca la terra, a part de tu mateix, amb tanta gent que produeix aliments, creus que hi ha alguna cosa de cert en això? Creus que no? Aquest contacte constant amb la natura i en respectar els cicles i en veure com les coses neixen, creixen, es reprodueixen i moren, no? Ens aporta la vida el saber entendre millor la vida i la mort? La veritat és que jo no ho he pogut comprovar, això que dius. No et podria dir, mira, sí, és veritat, perquè jo ho he vist molt clar. No t'ho podria dir. Sí que és veritat que, diguem, el contacte amb la natura et fa viure d'una manera diferent, saps? O sigui, els cicles, el que tu dius dels cicles, no? Els cicles anuals, hi ha els cicles anuals, no? Arriba l'hivern, ara plou, estàs pendent de la natura i comences a moure't, o sigui, la natura et marca el ritme, val? Ara avui està plovent, per exemple, tanques el rec. Ara saps que arribarà la calor i ja tens un espai preparat per posar unes plantes que creixen millor amb la calor. Després veus que la planta creix, llavors hi ha un dinamisme constant i un canvi constant en el qual tu participes, no? L'horticultor participa, i qui marca el ritme són les forces de la natura, no? I bé, no sé si és per aquí, però és evident que és una manera diferent de viure. Nosaltres arriba mira, ja ha nevat, ja hi aneu a la pista d'esquí. Vinga, agafem el cotxe i demà anem a esquiar, no? Nosaltres vivim la natura així. Ja fa calor, ja podem anar a la platja, no? I ara, de cop i volta, vius la natura d'una manera diferent i, a més, amb molta més antelació, amb molta més previsió i acceptant molt més el que et ve, no? Ara he fet una glaçada i ho ha glaçat tot. Hi ha com una acceptació de les coses. No sé si m'explico. Quan en la societat consumista no acceptes tot. Com que no? Escolta, torna'm els diners. Com que no? Tu vols resultats. I a la natura, doncs mira, si van mal dades, està. Jo no sé si tot això té influència, la veritat, però bé, és possible. És una idea suggerent i prestaré atenció a veure si ho percebo. Sí, no, en qualsevol cas, els urbanites i la gent que hem crescut molt socialitzats ens hem distanciat molt d'aspectes molt bàsics de la vida, no? Quan es parla del fet que hi ha nens petits que no saben d'on surten les cuixes dels pollastres, és molt significatiu, no? Sí. La producció d'aliments, entre la producció d'aliments i el consum d'aliments hi ha
aquí al mig una nebulosa en la ment de moltes persones, no? I suposo que això... Bé, per sort a les escoles i a Sant Gervasi també, no? Ara els horts escolars ja és una activitat bastant habitual i això ha millorat bastant, però perquè abans era una mica catastròfica aquesta distància amb la natura i a més, no sé si estaràs d'acord, però bueno, en algunes escoles ho heu estat treballant molt, però jo recordo la meva etapa escolar, o també com a professor en alguns àmbits, la desaparició de la part experimental, no? La part d'observar, no? De saber veure un fenomen natural i fer-te hipòtesis o saber mirar o saber fer-te preguntes, tota aquesta part. Nosaltres hem après les experimentals llegint llibres de gent que va experimentar, però no hem experimentat gaire res, no? Bé, s'ha intentat arreglar una mica, però hi ha molta mancança. Aquí mira que tendeixo a ser una mica optimista, però hi ha un recorregut per davant. Hi ha camí, oi? Sí. Jo sempre els dic, quan faig formacions a professors, no? Es pot fer la reflexió aquella de el teu alumne què recordarà quan sigui gran? Recordarà aquest rotllo que li has explicat de que Newton va descobrir no sé què i que la primera llei de Newton, no sé el que sigui, recordarà això o recordarà aquell dia que van collir de l'hort o que van fer aquella, no té per què ser l'hort, no? Que van fer aquella experiència o van fer aquella visita i van poder, no? I, evidentment, recordarà la segona cosa. No sé, recordarà. I, a més, l'alumne i nosaltres, els humans, recordem allò que fem, no? Clar. Allò que fem, no? I, per tant, es tracta d'aprendre fent, no? El que passa és que llavors aprens massa a poc i que el currículum és el que és, no? Però aprens més competencialment, que al final, al cap i a la fi, és el que la vida necessites, no? Sí. Tenir competències de tot tipus. Sé que alguna vegada en alguna conversa que havíem tingut fa temps t'havia tret el tema, però tampoc ho recordo d'una manera massa definida. A mi sempre m'ha generat una certa curiositat que hi hagués hagut filòsofs, pensadors, que trobessin en la figura del jardí i en la figura de l'hort el trobessin interessant des del punt de vista cultural. Veu que ja el mateix Sòcrates ja equiparava molt tenir cura del jardí amb tenir cura de la persona, no? És a dir, cultivar, fixa't que Albert cultivar, no? Cultivar l'hort, cultivar el jardí o cultivar-nos com a persones, una persona cultivada. És curiós que es faci servir aquesta paraula. Després parlarem, si de cas, de l'etimologia sobre el cultiu, no? Que és la mateixa, que entronca amb la de cultura i, per tant, dius, ostres, és curiós que hi hagi aquest paral·lelisme. Però és que resulta que Voltaire, que em sembla que això una vegada t'ho vaig comentar, no? El famós llibre El Càndid de Voltaire, que després d'explicar que la vida és un cúmul d'adversitats i de caos, acaba dient, escolta'm, la millor actitud que un ésser humà pot adoptar davant de la vida és tenir cura del seu hort. Mai no he sabut si Voltaire, tampoc ho he indagat, si Voltaire això ho deia en sentit literal o ho deia en un sentit simbòlic. Però el que sí que sé del cert és que gent com el Santiago Berruete o el mateix José Antonio Marina, que és com a filòsof i com a pedagog, que és una persona de reconegut prestigi, són gent molt dedicada a l'horticultura a títol personal i, a més, en el cas del José Antonio Marina, fins i tot tinc entès que és el creador d'un tipus de col o d'una varietat de col. I sempre he trobat curiós que gent tant del món de les idees treballessin la terra i treballessin la producció d'aliments, ni que sigui com a hobby, com el cas del José Antonio Marina, que a ell li encanta parlar d'aquest tema i d'explicar que els paral·lelismes entre el créixer personalment i l'hort, no? El cultivar. Tu creus que cultivar l'hort ens fa ser millor persones? Sí, segur. Si tu diguessis el contrari també m'estranyaria, no? Però coneixes... No podria dir-te que, mira, no tant, no, és igual. No, segur. Home, clar, és que són molts aprenentatges, no? Això del jardí i l'hort. De fet, a l'antiguitat el jardí i l'hort era el mateix. L'hort estava en el jardí. Nosaltres aquí a la Mediterrània hem separat el jardí de l'hort, que és una separació una mica falsa i que s'està trencant bastant, no? Entremig d'uns rosers pots tenir una tomaquera, no té cap problema.
en podríem parlar una mica d'aquesta segregació de l'hort respecte al jardí. Però sí, aquest element jo penso que va una mica lligat al que hem explicat abans, no? Al final l'horticultor l'horticultura és una feina dinàmica, val? No sé, a vegades tots somiem que ens toqui la loteria, no? I en el fons vivim buscant la loteria, vol dir, buscant que algú ens compri per Wallapop aquella cosa bé de preu per guanyar, no? O que ens toqui un sou molt gran i així, mira, treballo 3 anys i després em jubilo, no? Que em toqui la loteria. O sigui, en el fons busquem la loteria. I l'hort és al revés de la loteria. És la constància, el mica, el no parar mai. No pots parar mai. Si tu et despistes amb l'hort, ara, aquesta època de primavera, et despistes i no hi estàs durant 3 setmanes o 4, durant un mes, allò és un herbassar i no hi ha qui, saps? I és difícil de salvar, no? I deixa de ser un hort i has de fer un gran esforç. Per tant, l'hort és el mica, és el poc a poc, és el sotmetre's al cicle, el que tu deies abans, no? Et sotmets al cicle i dins del cicle de la natura, que la natura te'l marca, tu intentes fer el que pots i el millor que pots, no? I llavors és una filosofia de vida. No hi ha loteries en l'hort. No et sortirà la gallina dels ous d'hort o la tomaquera de diamant. No, diguem, és la constància, és el mica. Clar, llavors això es dona de cul amb el que intentem a la societat capitalista de dir no, de fer un pelotasso, no? I de fer-me ric ràpid o d'aconseguir un contracte que em paguin molt per poca cosa, doncs és tot el contrari. Llavors jo trobo que en aquesta línia està bé. No sé, per alguna cosa totes les religions abràmiques consideren el paradís com un jardí, no? En l'islam nosaltres, com els israelites també, no? Els hebreus també, doncs, no sé, alguna cosa deu haver-hi, no? En aquesta felicitat, potser en les petites coses, en el petit esforç, en el petit detall, no en grans conquestes, no sé. Potser va per aquí, no? Jo penso que no. El Santiago Berruete i sobretot el José Antonio Marina, que potser l'he llegit més, van molt en aquesta línia que apuntes tu, el valor de les petites coses, el valor de fer les coses amb esforç, el valor d'haver de treballar per aconseguir uns objectius, no? I seguint uns cicles que són els cicles de la vida, no? Vull dir que ho trobo interessant i és extrapolable. Tu abans parlaves d'escola, d'educació, i per tant aquí pot haver un lligam entre el que és el món del jardí, hort-jardí, que ells també en parlen d'això, que en el fons és el mateix o pot ser el mateix, i pot haver un lligam amb altres matèries, l'art, la literatura, la filosofia. Ho trobo molt interessant en aquest sentit. Josep Maria, tu he dit al començament d'aquesta entrevista que ets, jo crec que la persona que més has contribuït a popularitzar l'hort urbà en la nostra societat, diríem, excessivament urbanitzada, no? I amb persones que vivim molt lluny del camp. Has fet i estàs fent una tasca de divulgació impressionant. Sé que no pares de fer xerrades, de participar en horts socials, d'escriure llibres, d'explicar el model una vegada i una altra. Em consta que hi ha molts terrats, no només de Barcelona, sinó de molts altres llocs, i moltes escoles en què existeixen els taulells d'hort urbà que veu dissenyar vosaltres i, per tant, simplement agrair-te, primer aquesta entrevista, que estic segur que els nostres espectadors els encantarà de poder escoltar les teves idees, i després agrair-te també, en nom d'Escola Sant Gervasi, de Créixer en Educació, de Grup Cladi, de tota la família d'organitzacions que hi ha aquí al darrere, la teva contribució a aquesta promoció de l'hort urbà i de l'hort no urbà també. Nosaltres estem convençuts que estem assistint a un canvi cultural i està clar que hi hagi actors en aquest canvi cultural que estiguin fent aportacions positives, que estiguin generant causes positives com tu, és el que té valor. I en una societat que moltes vegades confon el valor amb el preu, nosaltres ens interessa subratllar i buscar i dialogar amb les persones que esteu aportant valor. Per tant, escolta'm, moltes gràcies i espero que ens puguem retrobar ben aviat. Igualment, moltes gràcies a tu i a vosaltres i a tota la gent de l'escola i tant de bo, fins aviat ens puguem retrobar. Perfecte. Moltes gràcies, Josep Maria. Vinga.